que res, suposo que a hores d'ara, només de començar, ja us heu adonat que qui us parla no és en Joan Alsina, sinó que és en Quim Romeu, que és el president de l'associació. En Joan li sap molt greu no poder pujar, però ens ha dit que ell ja ha fet el seu recorregut i que els anys li pesen i que no pot pujar. De totes maneres, sí que és veritat que serà, d'aquí una estona serà a baix el Pou de Glaç, que els que baixin pel cantó de Collpregón el podran saludar quan baixin. Mentrestant, ens desitja que tot ens vagi molt bé. Bé, en principi avui és una data assenyalada. Sí, un aplaudiment per al Joan, és veritat, tens raó. Bé, el nostre plec aquest any fa 75 anys, per tant és una data assenyalada, és una data que ens feia molta il·lusió d'arribar-hi i que esperem que no sigui una fi, sinó que sigui un continuar, que duri per molts anys més. Abans de res, sí que permeteu-me que agraeixi la vostra presència aquí, que de fet els apleguistes de l'Aplec de Matagalls sou els que ens heu permès arribar fins on som, fins aquí. I també deixeu-me que tingui un record i un agraïment a tots els membres de la Junta actual i també de tots els membres de les juntes anteriors que encara hi són, però n'hi ha que ja no hi són. Per tant, també un reconeixement per totes aquelles persones que han fet possible 75 anys de plec. Gràcies. Bé, aquest any, per commemorar aquesta efemèrides, aquests 75 anys, també com a novetat, explicar-vos que hem fet composar una sardana expressament per l'Aplec, que es diu La Creu del Matagalls, i que la tindrem com a estrena mundial aquí, a la Creu, gravada, perquè no hi tenim la copla, evidentment, però l'estrenarem aquí just acabada el cant del Virolai, just abans de l'hora dels dies. I ara ja, sense més preàmbuls, si us sembla, anirem per repartir els Premis de la Constància. Bé, en som-hi. Comencem els 10 anys d'assistència de Barcelona, Biel, Clos i Pasqual. Anem per 15 anys, d'assistència. De Cerdanyola del Vallès, Jordi González Xicola. Pels 20 anys d'assistència. De Granollers, Gemma Armadans Fontcoberta. Molt bé, que guapo! Semblen bailets de 15 anys. Anem per 25 anys. Molt bé. Vale, moltes gràcies. Aigua Freda, Josep Maria i Carl Blanc. Ja per les plaques de 30 anys. Dels Hostalets de Balanyà, Xavier Casanova Soler. Molt guapos. Anem pels 35 anys. De Banyoles. Mira, Xavier. Francesc Xavier Saber Colom. Visca! Molt bé, els de Banyoles! Guai! Anem pels 40 anys. De Badalona, Enric Puigventós Vila. Joan, mira'm. Ara. Perfecte. Molt bé. Molt bé. Anem per 45 anys d'assistència als aplecs. Ens anem ja pels 50 anys d'assistència als aplecs. De Folgueroles, Lourdes Panamà Roca.
puja, Arnau. Què fan de... Molt bé, doncs anem ja per l'últim grup, que és de 55 anys. El primer d'ells, de Manresa, en Josep Rossell i Martí. I en tenim un altre que en realitat li hauríem d'haver donat l'any passat, però que no va poder pujar, i li donem aquest any. De Manlleu, en Bartomeu Sobiranes i Saurina. Val a dir que els dos representants dels 55 anys, tots dos formen part de la junta de l'associació, I són dels que treballen, Molt bé, doncs ja hem acabat el repartiment de premis. Ara donem una miqueta de temps, 2 minuts, per preparar l'altar i anirem per començar la missa. Doncs comencem amb el cant i amb la guitarra, el to, vinga. Hem arribat als 4 punts de l'horitzó, som aquí, Senyor. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó, amb el Senyor. Esperit Sant, amén. La pau sigui amb vosaltres. Tenim un gran regal de poder ser aquí, celebrant l'Eucaristia en aquest cim. Fem-ho demanant al Senyor que ell mateix ens purifiqui el nostre cor, perquè així puguem celebrar més dignament aquests sants misteris de l'amor de Déu a favor nostre. Diguem tots, jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Lectura del llibre del Deuteronomi. Moisès s'adreçà al poble i li digué: escoltaràs el Senyor, el teu Déu, guardant els seus manaments i els seus decrets escrits en el llibre d'aquesta llei. I et convertiràs al Senyor, el teu Déu, amb tot el cor i amb tota l'ànima. És la primícia dels qui retornen d'entre els morts, perquè ell ha de ser en tot el primer. Déu volgué que residís en ell la plenitud de tot el que existeix. Aleluia, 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 aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, un mestre de la llei, per provar Jesús, s'alçà i li va fer aquesta pregunta: Mestre, què he de fer per tenir l'herència de la vida eterna? Jesús li digué: què hi ha escrit a la llei? Què hi llegeixes? Ell contestà: estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb totes les forces, amb tot el pensament, i estima els altres com a tu mateix. Jesús li diu: has respost bé, fes-ho així i viuràs. Celebrar la missa en aquest cim de Matagalls, amb la creu que el corona, és un veritable do. Ho fem seguint la tradició d'aplegar-nos-hi, gent vinguda dels 4 punts de l'horitzó. Ens uneixen a tots l'estima a aquesta muntanya, el desig de fer realitat la plec de Matagalls, aquest any el 75è aniversari, que té la seva arrel en la canonització de Sant Antoni Maria Claret, que va ser l'any 1950, el 75-2025. Com també la mateixa fe que ens agermana. Adonem-nos del que estem fent. Som al redós de l'altar de la Creu de Matagalls, celebrant el que és la font i el cimal de la vida cristiana. Aquí i ara es fa realitat el sacrifici redemptor de Crist per la salvació dels qui som en aquest cim del Montseny
i per a tota la humanitat. Perquè Jesucrist és el Salvador de tot el gènere humà. Quan el pare Claret, essent regent de la parròquia de Sant Martí de Viladrau, va plantar una creu en aquell lloc, volia expressar el que Sant Pere va dir davant el Tribunal del Sanedrí. La salvació no es troba en ningú més que en Jesús, perquè no hi ha, sota el cel, cap altre nom concedit als homes en el qual puguem salvar-nos. Aquesta creu, que senya la nostra geografia, és, doncs, signe d'esperança enmig del món. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana dalt del cel. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Pel caliu de brasa, pels vells camins enamorats del sol, pels verds amics, pels mestres bons i savis que m'ensenyaren lletres de bondat, per la paraula santa doncs del cel, per la goteta humil de poesia que veu inclòs en tot... El Senyor sigui amb vosaltres. Us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en en pau. Gràcies a Déu. Ara sí que ha arribat el moment d'escoltar la sardana. La creu del Matagall. Enrotllana, esperem que trem l'hora dels adeus. Ens hem de dir adéu-siau, germans de nostres mans, senyal d'amor, senyal de pau. El nostre convidat i la de Déu, gràcia i honor, i ens
moltíssimes gràcies per haver assistit en aquest 75è aplec i serà fins l'any que ve. Adéu-siau.